Derrota del Club Natació Sabadell contra el Centre Natació Mataró per 13-10 en un duel d'estira i arronsa entre dos dels millors equips d'Europa. L'Astralpool perd virtualment les opcions del factor piscina a les semifinals del play-off de la Divisió d'Honor perquè ocupa la tercera posició amb 51 punts. Cristina Noguer ha obert el marcador per les de Dani Ballart amb resposta de Judit Forca i Van der Slot, la segona de penal, i Rita Kestel li ha posat l'empat a dos al primer quart. El segon període s'ha mantingut al guió amb les locals per davant sense distanciar-se més enllà d'un gol. Destacant les grans actuacions sota pals de Tarré i Laura Ester, s'ha arribat al descans llarg amb un 6-5 a l'electrònic. Ja a la represa, el Sabadell s'ha tornat a avançar amb el 8-9 de Mati Ortiz, però Noguer i Kestelí han capgirat el resultat de nou per marxar els últims 8 amb tot per decidir. Tot i que bé Ortiz ha posat el 10 a iguals, Ani Espar ha aprofitat una superioritat per transformar l'11è i a partir d'aquí, Mireia Aguiral i Clara Cambrai han rematat la feina per les matarunines fins al 13-10. Un partit que ens arriba aquí després de la Champions. Hem tingut una setmana que s'ha fet molt, molt curta, no?, degut a les celebracions i la ressaca europea, no? Hem prioritzat el descans de la jugadora a la preparació d'aquest partit, sobretot pensant en la competició que tenim la setmana que ve, la Copa de la Reina. Sabíem que tindríem opcions, no? El Mataró és un molt bon equip, hem tingut opcions fins al final, que s'ha trencat aquí amb l'avantatge de dos. Hem volgut treballar una jugada tàctica de set, que si ets una mica més conservador, igual fas un atac normal. La pròxima setmana es disputarà la Copa de la Reina a la Finet Work Aquàtics de Sabadell amb la possibilitat d'una revenja de les de David Palma a casa.